L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Dimecres 1 de juliol a les 9:05 del vespre, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Constatarem la apagada de les emissores en programació en francès a la Ona Llarga. Felicitarem els col·legues de Vilassar Ràdio pel seu 40è aniversari i dedicarem gran part del nostre programa als podcasts, especialment a com es fan podcasts de ficció, recollint novetats relacionades amb el Consorci per la Normalització Lingüística, les plataformes Podium Podcast i Podimo i el col·lectiu Verícid Sulfúric. Tot això a l'Altra Ràdio a través de Ràdio 4 en freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment ens podeu escoltar a la carta al web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.